La ministra d'Agricultura, Isabel García Tejerina, impartirà la conferència inaugural del 14è Congrés Nacional de Comunitats de Regants d'Espanya, que se celebra del 14 al 18 de maig en l'Auditori Internacional de Torrevieja. Pues la ministra va a presentar los planes de regadío de España y al mismo tiempo vamos a tener tres ponencias, una legislativa, una práctica sobre el cambio climático y las obras de regulación y otra sobre cómo se deben de realizar las obras. Per això s'espera la presència de tres especialistes europeus que parlaran sobre la modernització de les infraestructures per a l'aprofitament i optimització de l'aigua tan necessària en la zona. Els regants reclamen als polítics que aborden solucions efectives que passen per afrontar els trasbassaments i destaquen que les últimes pluges han pal·liat mínimament l'escassetat de l'aigua. Han tranquil·litzat, perquè havíem passat d'una agonia de sequía a tranquilizar y en dos meses ha demostrado la naturaleza que es capaz de hacer lo que los hombres no quieren hacer. El congrés que avui s'ha presentat és un punt de trobada i un espai d'anàlisi. Està organitzat per la Comunitat de Regants del Riu Segura i la Federació Nacional de Comunitats de Regants d'Espanya, on acudiran els més rellevants agents del sector del regadiu europeu.